Hola, Víctor. Doncs mira, per maridar els teus fantàstics llagostins, el que nosaltres creiem que pot ser una molt bona opció és el vi que veieu aquí i que sovint el podeu trobar amb aquest celofan que el caracteritza molt. No? És el Terres Gauda, és un vi elaborat a les Ries Baixes i onta molt a prop de la ribera del riu Miño. Aquest és un vi que l'hem triat perquè el que busquem amb ell és un vi que ens aporti en primer lloc acidesa, una acidesa que ens acabi de lligar amb el llagostí i per una altra banda una frescor que ens acabi d'airejar la boca d'aquest bitxo, d'aquest all que potser, saps, a vegades costa una mica de passar. Llavors, per aquest motiu hem agafat aquest vi. És un vi que molta gent es pensa que és Albariño, és 100% Albariño i no és veritat. És un vi que és 70% Albariño, que és una varietat que ens aporta aquesta acidesa i aquest cos que necessitem. Per altra banda, el 30% restant és una varietat també autòctona de la zona, que és el Loureiro, que és una varietat que ens aportarà molta potència aromàtica i molta frescor. I finalment aporta una mica de Caïño Blanc, que és una varietat que ens acaba d'aportar cos en el vi. Llavors, és un vi que en entrada, per boca, és un vi molt suau, molt lleuger, i que a mesura que el anem bevent, ens omple la boca d'aquesta acidesa i aquesta frescor que necessitem, que busquem amb ell per acompanyar els teus llagostins, i que finalment acaba amb un postgust molt llarg. És a dir, quan nosaltres deixem la copa de vi a la taula, seguirem notant la seva fruita, seguirem notant la seva potència floral que durarà una estona. També és un vi que nosaltres recomanem beure entre uns 10-12 graus de temperatura per poder acabar de saborir bé en primer lloc la seva potència floral, que tant el caracteritza, i en segon lloc tota la fruita que un cop el prenguem tindrem. Res més, tu. Espero que el disfruteu amb els teus llagostins i salut!